Salutacions d'en Jordi Vilagut des de Ràdio Comerç. Avui parlem amb Joan Carles Calvet, president de l'Associació de Comerciants d'Electrodomèstics, a qui volem saludar. I Bona tarda. Bona tarda. Des d'aquesta associació es demana un pla Renove al sector. Senyor Calvet, en què consistiria aquest pla Renove? Bé, és un pla Renove que, de fet, estan fent altres comunitats. A Catalunya fa gairebé 10 anys que no es fa un pla Renove, amb la qual cosa entenem que ja ens tocaria. Quan l'hem demanat, sempre se'ns ha dit que no hi ha recursos per fer-lo, però ara, amb aquests milions que en teoria tenen que arribar-nos des d'Europa, que, a més, els objectius pels que els donen és per reactivar l'economia i per fer aquesta transició ecològica, segons diuen, doncs un pla com aquest encaixa perfectament amb aquests objectius, perquè es tracta que els usuaris canviïn els seus béns electrodomèstics, que són poc eficients, per uns de més nous, que gasten menys llum, menys aigua, menys sabó, etc. Per tant, és una inversió també que va orientada cap a aquesta sostenibilitat que tots busquem. Aquest pla, en quins electrodomèstics considera que hauria de contemplar? Bé, aquí entrarien el que són frigorífics, rentadores, rentaplats, secadores, etc. Jo torno a dir, és una cosa que no és una cosa que ens inventem, que s'està fent. De fet, aquest any mateix, 2020, a Euskadi, a Galícia, a Aragó i a Extremadura ja s'ha fet aquests plans Renove. Altres comunitats ho estan negociant i aquí a Catalunya, doncs, bueno, fa dies que en parlem, hem fet una demanda oficial a la Conselleria perquè creiem que és un bon moment per tornar a reactivar un pla com aquest que ajudaria el sector a reactivar el consum i a fer que hi hagi una mica més d'activitat a les botigues. Com deia, altres comunitats, senyor Calvet, ja han aplicat aquest pla Renove i també fa prop de 10 anys es va aplicar a Catalunya. La resposta ha estat positiva quan s'ha tirat endavant una iniciativa com aquesta? Hi ha hagut una bona resposta per part dels consumidors i ha estat una iniciativa que ha beneficiat el sector? Sí, sempre que hi ha un pla Renove hi ha una demanda molt bona, o sigui, hi ha una resposta molt bona per part de la gent. Al final es tracta de que es subvenciona una part de la compra d'aquests electrodomèstics que són més eficients, que ho dona l'administració, en aquest cas de la Generalitat, i el que es fa doncs, és aquesta renovació d'electrodomèstics nous, és a dir, no és per la compra d'un nou electrodomèstic, és per renovar un que ja tens a casa i, per tant, has de recollir aquest aparell vell, aquest residu, s'ha de portar a reciclar i s'ha de comprar un de nou. No? Ja dic, és una fórmula extesa que s'ha fet moltes vegades, que sabem que funciona i que és una llàstima que fa 10 anys que no es faci a Catalunya i pensem que ara, amb aquests recursos que han d'arribar, doncs és una bona ocasió per fer-ho. Senyor Calvet, president de l'Associació de Comerciants d'Electrodomèstics, com podríem avaluar la situació actual que travessen els comerciants d'aquest sector en el nostre país? Bé, després d'estar 8 setmanes tancats, quan vam obrir a mitjans de maig, vam tenir una demanda continguda que es va abocar a les botigues i hem estat unes setmanes que hem tingut força feina. Fins i tot amb aquesta demanda que s'ha provocat doncs hi ha hagut mancança d'estoc d'algunes famílies de productes, perquè clar, penseu que van estar totes les fàbriques tancades durant 2 mesos i alguns importadors doncs, van rebutjar algunes comandes pensant que no hi hauria demanda i a la que hi ha hagut una mica més de demanda doncs, s'han vist rotures d'estocs d'alguns productes, no? Com pot ser congeladors, rentaplats, etc. Això s'està normalitzant, però bueno, un cop passat aquest efecte, diguem, la demanda continguda, tornem a la realitat i ens venen uns mesos per endavant que aquest últim quadrimestre doncs, bé, pensem que si la campanya d'estiu a nivell turístic no serà bona perquè tots estem veient que no hi ha turistes i que no hi ha activitat a nivell de restauració, hotel, etc. Això al final acaba arribant en el consum i ens afecta a tots. Vol dir que bueno, estem a l'expectativa. No som poder un dels sectors que estigui més afectat, però sí que veiem que d'aquí uns mesos això es complicarà força i estem també en aquesta recessió que s'està anunciant d'aquests 8 o 10 punts de caiguda del PIB i això, d'una manera o altra, afecta el consum i arriba també a les botigues, lògicament. Estem parlant amb Joan Carles Calvet, president de l'Associació de Comerciants d'Electrodomèstics, però també president de Retail Cat.
Ahir coneixíem dades de l'evolució del comerç català al juliol, que havia patit una davallada, va patir una davallada del 18,6%. Quina és la seva valoració davant d'aquestes xifres? Bueno, són unes xifres que evidentment, són dramàtiques. Això fa uns mesos que ha sigut impensable, perquè sempre l'indicador Comertia es mou entre 3-5% amunt o avall, però mai estem parlant de més de 2 dígits, no? I ja fa 3 mesos, o 4 mesos, perdó, de que les xifres són dramàtiques. Sobretot són molt dramàtiques en els sectors de restauració, tot el que és oci i cultura, i fins i tot també moda també està bastant tocat, i es salva el tema de l'alimentació, que des del principi de la pandèmia ha sigut un sector poder que més ha pogut suportar aquesta crisi, i una mica tot el que és complements de la llar, això també aguanta una mica més bé, però que en general unes caigudes d'aquest nivell doncs, són, en alguns casos, insuportables per a les empreses. Vull dir, en aquests moments hi ha molta gent que sort ja dels ERTOs, que els ERTOs potser és l'única mesura, jo diria que l'única mesura efectiva de cara a les empreses, perquè tota la resta doncs, ni amb lloguers, ni amb impostos, ni amb crèdits s'ha pogut fer gaire cosa, i amb els ERTOs sí que això ha sigut una manera de parar una mica el cop. De moment els tenim fins a final de setembre, però jo crec que ja ens hem d'anar pensant i hem d'anar demanant que com a mínim s'han de prorrogar fins a final d'any, si no ha de ser fins al mes de març, com deia la consellera Chacón ara fa uns dies. Podria fer alguna cosa més l'administració, senyor Calvet, per al comerç? Bueno, això que dèiem, és a dir, jo penso que aquestes ajudes de cara a les empreses, jo sempre m'agrada més parlar d'ajudes o incentius cap a la demanda, és a dir, fer polítiques que activin el consum que no pas subvencions directes, salvo excepcions. Hi ha alguns casos on està clar que a una empresa se l'ha d'ajudar amb una subvenció, però en algun cas que l'administració et doni 1.000, 2.000 euros tampoc t'arregla res, és una despesa molt gran i això seria molt més efectiu fent campanyes d'incentiu de la banda, com això que dèiem d'Ara per Renove, que és una cosa bastant senzilla, que a més, si es fa bé, provoca un augment de la demanda i, per tant, augmenta el consum i, per tant, via recaptació d'impostos, de l'IVA en aquest cas, això es recupera fàcilment. Això són números que s'han fet i que ho tenim més que mesurat i, per tant, aquestes polítiques d'incentiu a la demanda, ja siguin cotxes, amb mobles, amb electrodomèstics, amb el que sigui, és igual que siguin més electrodomèstics, doncs sempre funcionen i fan que s'activi l'economia, que al final és el que ara volem. Joan Carles Calvet, president de l'Associació de Comerciants Electrodomèstics, moltes gràcies per atendre els micròfons de Ràdio Comerç i molta sort en aquesta reivindicació del Pla Renove per a aquest sector. Moltes gràcies.